Bé, aquest mes, motiu del Sant Jordi, doncs ens hem proposat aquí a les preses doncs, fer la presentació de dos llibres. Un d'ells, el que ens ocupa avui, doncs, que aquí m'acompanyen els seus protagonistes, en Joan Manel Robles i Martí Albesa, un cara prou coneguda, no cal que diguem més o menys, eh? I en Martí, doncs, bueno, també en els seus àmbits com a fotògraf, doncs, evidentment que també. Autors d'aquest llibre, valents, jo crec que amb els temps que corren, crec que és un títol fantàstic. Un llibre d'entrevistes, però que a més posa de reflex doncs, aquestes 8 entrevistes amb 8 joves. Per tant, ara una paraula que està tan de moda que és l'emprenedoria, jo crec que hi és molt escaient. 8 joves d'aquí a la comarca doncs, que ens ensenyen, són un clar exemple que des de la joventut, malgrat a tot arreu, allà on va el jovent, diu, bueno, i vostè quina experiència té? Home, l'experiència no la podem tenir, però evidentment com coratge i les ganes de treballar. Sí. Fer una mica de propaganda d'aquests dos fantàstics gegants que tenim. Aquí us en porteu la geganta, la Leonardi. Per tant, Joan Manel. Moltes gràcies. Martí, gràcies, eh? Molt de gust d'estar aquí, fantàstic, gràcies. I la paraula és vostra. Moltes gràcies. L'àmbit o el gènere de l'entrevista indirecta és un gènere que m'apassiona. Soc dels que busca els diumenges en els dominicals doncs, aquest tipus d'entrevistes que no només es queden amb el que és l'entrevista més ràpida de fer durant el dia a dia, durant la setmana, fins i tot en els diaris, que és la pregunta-resposta. No? Aquest altre gènere d'entrevista et permet doncs, posar-hi una mirada per part del periodista. Allò que no es respon directament sí que et dona més elements per vestir-ho, per descriure una situació, un context, i és una entrevista més reposada, no? En el que això, entre les seves respostes, la meva mirada, la meva aportació, vestim el que és el perfil del personatge. Això en el meu dia a dia, com a periodista en un informatiu, no m'ho permet fer, i volia trobar doncs, una excusa per poder-li donar també ales a aquest gènere que com dic, m'apassiona i que vull anar construint, no? I m'agradava construir. A partir d'aquí, clar, per fer un llibre, una aventura editorial, no n'hi ha prou amb una voluntat personal, necessites unes històries atractives. Com deia abans en Joan Manel, el que hem fet i és la manera de treballar que ens hem proposat és anar sempre tots dos doncs, a envair l'espai del protagonista, primer per diverses coses, perquè o sigui, hagués sigut més fàcil que en Joan Manel per seva banda hagués fet les entrevistes i jo un dia hagués quedat amb ells per fer les fotografies, però fent-ho així tots dos jo sempre he pogut observar protagonista, la manera que té d'actuar mentre en Joan Manel fa l'entrevista, per tant, després cosa que fa molt més fàcil la sessió de fotos, i l'he pogut contextualitzar en un espai. Sembla que el treballs de caire fotoperiodístic, com serien aquest, sempre has de trobar l'equilibri entre fer la foto maca i que la foto aporti el màxim d'informació, i l'espai i l'entorn habitual dels personatges doncs, ens donava molt aquesta part d'informació. Però, per exemple, hi ha alguns que pots tenir prejudicis, no? O que et pot semblar que... Però ho podríem fer amb tots, eh? Jo no m'agradaria destacar cap en concret, però, per exemple, hi ha alguns que pots pensar que venen de casa bona i que tenen un coixí econòmic i que tot això els ajuda, que les oportunitats no són les mateixes que per a altres joves, però en els casos que entrevistem jo crec que els que han tingut oportunitats les han aprofitat molt bé. No? Pots tenir-ne o no, potser et serà més difícil el fet si no les tens, però hi ha molta gent que té les oportunitats que vol i no les aprofita realment. No? I darrere aquesta gent hi ha, també sorprèn el treball que hi ha, que és una mica una de les conclusions generals del llibre i que reafirma una mica la voluntat que també jo tenia al principi, aquest títol de talents, en un principi la B baixa tapa la T
i els valents, no? No és suficient amb els talents de cadascú, sinó darrere d'aquestes persones hi ha molta feina, hi ha molt d'esforç i no es contenten amb només les seves qualitats i no estan aquí per casualitat. Cap.